La música per nosaltres ha sigut com un canal d'expressió, no? Un canal d'expressió on abocar tot allò que sentíem, allò que pensàvem, on desfogar també tota la ràbia des que ets adolescents, no? Un refugi, un mitjà de mostrar al món allò que ets i allò que sents, no? I jo des que era xicotet la música em va marcar en el sentit que em va ensenyar també tota una altra manera d'entendre el món, no? En molts grups de música doncs, vaig aprendre una consciència crítica, vaig aprendre uns valors, unes realitats que no coneixien i que gràcies a la música doncs, em van entrar, no? Com li entren a milers d'adolescents, no? I nosaltres també hem intentat utilitzar la música com això, com un arma d'expressió, de comunicació, però també d'una manera d'explicar allò que pensem sobre el món, no? Bé, les nostres arrels són les arrels d'un país que per desgràcia té tota una història convulsa, no? D'una història de derrotes, una història de persecució, de repressió de la seva llengua, la seva cultura, la seva identitat i per tant les nostres arrels són tota aquesta manera de ser, d'existir en aquest món global, aquesta personalitat pròpia que tenen els pobles, doncs és això, no? És intentar anar regant aquestes arrels que han anat brotant llavors, plantes, que som tots nosaltres, no? I que amb moltes dificultats han intentat créixer amb força i no només protegir, sinó difondre i normalitzar aquesta manera d'entendre el món, que és la nostra, al mateix temps solidaritzar-nos intentant crear un planeta ric i divers, plural, de cultures i pobles i persones lliures, no? Les meves arrels són uns arrels del País Valencià, però també dels països catalans. Són uns arrels que estan ben fortes al País Valencià, que volem dir amb orgull que som valencians i treballar conjuntament amb la resta dels països catalans per construir aquest futur comú, compartit, que ens uneix, no? La nostra història, la nostra cultura, la nostra llengua. Al mateix temps, són unes arrels, per la mateixa raó, són unes arrels mediterrànies, no? Que ens uneixen amb tots els pobles amb qui hem compartit història i tradicions de la Mediterrània, des dels països àrabs fins als països del sud d'Europa. És a dir, tot aquest mar que ens ha unit durant segles i generacions i que fa que vas a molts, bueno, que te sentis esta germanor, no? I al mateix temps, doncs, no només a la Mediterrània, sinó podem estendre arreu del món, no? Nosaltres, com dic, creiem en les persones, creiem en la humanitat, no? I creiem en els pobles. No creiem en les imposicions, ni en els imperis, ni amb tot el que s'intenta bastir sense tindre respecte a les cultures i als pobles, no? Però creiem en que tota la resta de la humanitat són els nostres germans, companys de viatge, no? Per construir aquest món, no? Bueno, la llengua nosaltres diem que és una eina, no? La llengua és una eina de comunicació, per entendre les persones, per expressar-nos. Però també és una eina que s'ha anat forjant durant segles i per això és un patrimoni no només de les cultures pròpies, no? Només, la llengua no és només un patrimoni nostre, sinó és un patrimoni de la humanitat, no? És un sistema de comunicació que ha anat forjant-se durant generacions, no? I per això nosaltres creiem primer, que hem de defensar la nostra llengua. Primera, perquè és un patrimoni no només nostre, sinó de la humanitat. I segona, perquè és allò que ens identifica col·lectivament, no? I que ens fa ser el que som i que d'alguna manera només
Bueno, és molt dèbil perquè només la poden, només estem nosaltres per a defensar-los, els seus parlants, no? I bueno, això és el que representa per a nosaltres la llengua, evidentment, en un context en què la nostra llengua doncs, ha estat perseguida, prohibida i, sobretot en els últims anys, minoritzada. És a dir, han intentat que la nostra llengua sigui un reducte folclòric només per a parlar-lo en casa i això i per a uns cercles familiars, no? I més encara, no? S'ha intentat estigmatitzar, no? Com si fos la llengua dels de segona, de pobres, no? I bueno, nosaltres reivindiquem el nostre dret a la dignitat, a viure plenament amb la llengua amb la que ens va educar la nostra mare, el nostre pare, i és la amb la que vivim i la que pensem, no? Really? A la força, no? És que no ens queda altra de que ser optimistes, de creure en els nostres propis mitjans, en la nostra força, en el nostre coratge, no? Sobretot perquè t'explicaré, com dius, la situació de la llengua del valencià, del català, al País Valencià és molt complicada, no? Però fixa't que ha aconseguit sobreviure malgrat 300 anys de derrotes, prohibicions, estigmatització, persecució, minorització, tot el que m'he explicat, no? Tot i així ha aconseguit sobreviure, no? I la gent del poble l'ha continuat parlant, no? Perquè és la llengua que se sentia, marcava la seva forma de ser, no? I això té una força que és molt poderosa, no? La de la voluntat de la gent, malgrat tot, continuar avançant i continuant creient i protegint allò que és nostre, no? I per això nosaltres intentem agafar d'aquest exemple per dir la llengua és una situació complicada, però hem de continuar tirant endavant, no? I bueno, últimament som optimistes perquè el País Valencià des que va acabar la dictadura franquista s'ha notat un canvi molt important en la mentalitat de la gent jove, no? La mentalitat de la gent jove que ha dit prou, no? Ja està bé de tindre vergonya, no? D'anar a la ciutat i tindre vergonya per parlar la meva llengua, de que m'insulten, de que es riguen de mi, ja n'hi ha prou, no? Hem com aconseguit que moltíssima gent jove perga aquest complexe, aquest prejudici i vegi la seva llengua com una llengua normal de futur com qualsevol altra, no? Sobretot perquè des de la dictadura franquista fins ara, per primera vegada en la història, la nostra llengua, el català, ha estat en el sistema educatiu, no? Que és una cosa que no havia existit mai al País Valencià. Clar, això ha fet que molta gent, com dic, hagi perdut aquesta vergonya, dir, no, escolta'm, és que no m'ha de fer vergonya parlar la meva llengua, no? És una llengua tan normal i tan vàlida com qualsevol altra, no? I a més tenim la sort de poder parlar-ne de primeres dos amb normalitat i això ens obre també una finestra al món, no? I a ganes d'aprendre més i d'aprendre les altres cultures. Doncs un paper molt, molt important, no? Perquè evidentment, si des de les escoles no s'ensenya la llengua, no només per no ensenyar la gramàtica o l'ortografia, no? O la literatura, sinó no s'ensenya que aquesta llengua és una llengua normal, de prestigi, com pot ser el castellà o l'anglès, és molt complicat, no? Defensar la llengua en els altres àmbits. Ha de ser des de baix, no? Des de l'escola, això que dèiem, no? I regar per a que creixin fortes les llavors, les arrels, els fruits de tants anys, no? I és el que està passant i el que ha passat arreu dels països catalans, no? Gràcies a que s'ha aconseguit introduir la llengua al sistema educatiu, s'ha normalitzat, s'ha anat ampliant quotes, ampliant àmbits de normalització. El sistema és... Really? Bueno, el món va un poc a la deriva, no? Jo diria jo a la deriva perquè va regit per la voluntat d'un abstracte, d'uns mercats financers que allò l'únic que els interessa és el benefici, no? I quan més benefici, millor, no? I això s'ha traduït en una bogeria, una histèria mundial, no? Que ens porta, doncs, això, no? Ningú sap cap a on, no? Veiem que ve l'abisme, però no sé, encara no ens adonem que hem de reaccionar, no? És com aquella pel·lícula La Haine, l'odio, la pel·lícula francesa, no? De l'home que es llança de l'edifici i diu, mentre es va caient d'un edifici de 50 altures, va dient
fins ara tot va bé, no? Fins ara tot va bé, però no se n'adona que el més important no és la caiguda, sinó l'aterratge, no? Per això deia el que deia abans, no? Nosaltres creiem en les persones, en els pobles, en compartir, en gestionar, en els drets que ens facin avançar, no? Però en benefici de les persones, no? En col·lectiu, no en benefici d'uns mercats financers que ningú sap on van i que l'únic que estan fent és destruir l'ecosistema, les economies, els països, etc. Tot el nostre món, no? Bé, doncs hi ha moltes experiències que són molt interessants, no? I a Sud-amèrica ara estem veient moltes experiències interessants en diversos països, no? Estem veient a Venezuela, Ecuador, Uruguai, ara Argentina, Bolívia, també Cuba, no? Tots tenen experiències interessants a l'hora de construir una alternativa a aquest món dels mercats financers que et crea un espín, no? En el qual sembla que tot és bonic, però que darrere està tot podrit, no? No sé, en molts sentits, en tots aquests països està veient ara com s'està creant doncs alternatives diferents i que encoratgen, no? En un món on semblava que s'havia perdut qualsevol alternativa a l'oficial, no? I no ho sé, podria posar molts exemples, però bueno, nosaltres quan vam estar a Venezuela, per exemple, vam veure coses molt interessants, no? I vam conèixer gent molt interessant, però també en molts altres països de Sud-amèrica, no? I no sé, per exemple, per posar un exemple molt, molt concret, em sembla una mesura molt interessant i que em sembla molt increïble que en altres països no existisca, que a diferents països de Sud-amèrica amb governs d'esquerres ara s'està prohibint que la banca sigui propietari dels mitjans de comunicació, no? Una cosa que aquí ningú es planteja, no? Però que és una garantia per la independència i la llibertat de premsa, no? Només com s'ha vist com ha funcionat tot el sistema financer que s'han cruspint tots els espais socials, no? Bueno, són experiències que ens permeten avançar, no? Sense oblidar-nos de tota l'experiència indígena, d'on ve i ese sentit d'estar arrelat i viure la terra i entendre el món com una convivència compartida amb la natura i amb la resta de persones amb qui vius, no? Bé, jo crec que cada vegada és més evident que el vell sistema, el vell món que coneixem nosaltres, amb el qual ens hem criat i que semblava inamovible, en què els països occidentals anaven a controlar el planeta per sempre, és evident que això està canviant, no? I que cada vegada canviarà més, sobretot a Europa, no? Europa s'ha cregut que era el melic del món durant segles, ha colonitzat la resta del planeta, ha fet allò que ha volgut amb total impunitat i ha pensat sempre que això no seria sempre així, no? I ara cada vegada està clar que la resta de països del món, la resta de pobles i cultures estan dient prou, no? Nosaltres també volem ser protagonistes i una cosa molt important no és que volem ser protagonistes, sinó volem decidir el seu propi futur, no? Allò que nosaltres reclamem per al nostre xicotet país dintre d'Europa, la resta de pobles ho reclamen per a ells com un dret inalienable, no? El dret a decidir, no? El dret a existir sense dependre d'uns deutes, unes hipoteques històriques que ens han encolomat un sistema financer creat pel món occidental, no? I bueno, crec que això és el que està passant i que, bueno, diuen ja que la multilateralitat és una evidència, però jo crec que anirà més per força, no? I esperem que així siga per garantir també el dret a decidir dels pobles d'arreu del món. Bé, la màgia la formarem amb la voluntat, no? Amb l'esforç, amb els propis mitjans, no? I és una màgia que es va teixint, no? Que potser és invisible, que no apareix als grans titulars dels mitjans, però que es va forjant, no? I es va creant, doncs,
amb la iniciativa, amb la voluntat de milers i milers de persones anònimes del món que estan creient en aquesta alternativa. No? I això són el que nosaltres amb Obrim Pas en dia els nostres herois quotidians, no? Aquesta gent anònima que potser no els veuràs a la televisió, però que estan dedicant el seu temps, el seu esforç, sense esperar res més a canvi que la satisfacció de transformar la realitat. No? A partir d'ahir som milers les iniciatives i a més en el món on vivim cada vegada més global, doncs més fàcil interactuar amb diferents pobles d'arreu del món. No? I bé, nosaltres, com a grup de música que ens dediquem a viatjar i a trencar també un poc les fronteres, no? On sembla que ens volien condemnar a viure, doncs ho veiem, no? Veiem aquesta experiència i aquesta esperança, no? de milers de persones a molts punts d'Europa, a Sud-amèrica, a Palestina, per exemple, que vam estar fa poc, inclús al Japó, allà on vaig, sempre hi ha gent que vol canviar les coses i que dedica el seu temps. No? I per això diem que nosaltres, no sé, anem a tocar a Madrid o anem a tocar a Berlín o a Caracas o a Montevideo i ens sentim amb la nostra gent, no? Perquè això és la nostra gent. No? Més enllà de que cadascú ens sentim amb una identitat, una cultura pròpia, la nostra gent és la gent d'arreu del món. No? I és pel que lluitem, no? Lluitem per la gent d'arreu del món a partir de les nostres petits territoris on vivim, no? Els mitjans de comunicació tenen una gran importància, no? Ho veiem cada dia. Cada dia veiem les notícies, els diaris, i veiem que l'actualitat va fluctuant depenent dels temes d'interès que li interessa en aquests moments als grans grups de comunicació, no? Que, com diu Pasqual Serrano als seus llibres, ara fa poc està presentant el llibre Traficant Desinformació, clar, només investigant un poc te n'adones que els grans grups de comunicació són propietaris, els propietaris són quasi els mateixos, no? Grans grups bancaris, grans empreses, etcètera, etcètera, no? Ells no tiraran pedres contra el seu propi sistema, no? Aleshores, sense ens intentant, potser ens vendran que un és més progressista i l'altre és més conservador, no? Però al final, per desgràcia, tots responen a uns interessos semblants, no? I és la realitat a la que ens hem d'enfrontar, no? Però hem de ser nosaltres, hem de ser conscients d'això i ser crítics i intentar informar-nos per altres llibres, per altres vies. Avui en dia hi ha una xarxa de mitjans alternatius potents que, gràcies a les tecnologies, a les noves tecnologies, podem accedir a l'altra realitat, no? Però és complicat i bueno, està en les nostres mans intentar anar canviant això. Per això deia que em semblava molt interessant lleis com a Sud-amèrica que estan intentant garantir la independència de la premsa, no? Que és una cosa que sí, no existeix, no? Encara que sembla que sí. No? I això el que fa que si a Grècia s'està vivint una revolta social d'una magnitud considerable, queda raconada a unes notícies que van passant puntualment. No? En canvi, passa a un altre país on interessa posar llenya al foc i sembla això que, bueno, que allà és que s'està, que és una revolució, no? Vull dir, aquestes vares de mesurar d'on venen, no? Qui les posa, no? Qui diu que és més important una cosa o l'altra, no? Llavors, davant d'aquesta situació hem de ser nosaltres qui prenguem consciència i intentem informar-nos també per altres vies, no? Intentem veure els mitjans de comunicació d'una manera més crítica. Home, vivim en democràcia. Vivim en la democràcia del sistema financer, no? Quina és aquesta democràcia? La que fa que tot el sistema es repenge sobre uns grans mercats que condicionen la vida de tota la humanitat, no? I que el benefici s'imposa davant de les persones, no? I això fa
que evidentment quan les persones queden en un segon pla, doncs parlar de democràcia no és molt moral, no? I és en el sistema actual on vivim, per desgràcia, no? I és el que hem de lluitar per transformar. Good lady, deep eye.